1.700 migrants esperen a Lampedusa a ser traslladats. 1.500 es troben en el centre d'acollida de la petita illa, però que només té cabuda per a unes 200 persones, mentre que les altres 200 han passat la nit a la intempèrie. El vaixell de passatgers que hauria d'haver arribat a Lampedusa per acollir els migrants no ha pogut fer-ho a causa del mal temps. Més de 2.000 migrants han arribat aquest cap de setmana a l'illa. El batlle de la localitat demana al govern que prengui mesures davant l'arribada massiva de migrants que s'espera durant l'estiu.